benvinguts a un nou Cardeo informatiu. Bona nit, Txell. Bona nit, Rita. Comencem, com sempre, fent un cop d'ull al sumari. ERC guanyaria les eleccions municipals a Cardedeu segons l'enquesta que han elaborat els tres instituts de Cardedeu. Els republicans obtindrien 6 regidors, 5 Convergència i Unió, 3 el PSC, 2 la CUP i 1 el PP. Gent pel Canvi es quedaria sense representació. Els resultats es donen a conèixer una setmana abans de les eleccions, en què els partits s'afanyen amb actes austers a captar el vot dels cardedeuencs. Neix l'associació que batallarà contra el projecte de la Ronda Oest de Cardedeu. Diverses entitats i tots els partits de l'oposició s'hi han adherit. El Museu Arxiu Tomàs Balvei entrega a títol pòstum el Premi d'Honor Tomàs Balvei a Pere Comas per la seva feina de recerca històrica sobre el municipi. El museu obre el magatzem al públic per celebrar el Dia Mundial dels Museus. L'obrador Tot d'Una de Cardedeu, que prepara pastissos per a persones amb intolerància, es comença a obrir-se al mercat a les Illes Canàries i Andorra. Actualment ja prepara encàrrecs arreu del territori espanyol i s'ha convertit en l'única pastisseria que ofereix productes dolços per a vegans. Barcelona no és l'únic municipi on s'hi fan enquestes electorals. A Cardedeu, des de 1995, els instituts del poble, a través de l'assignatura de matemàtiques, també organitzen un sondeig de cara a les eleccions municipals. Dijous a la tarda van fer públic el seu pronòstic al municipi pel 24 de maig. Esquerra Republicana passaria a ser la força més votada a Cardedeu i obtindria 6 dels 17 regidors, 5 més que les anteriors eleccions municipals. A aquests els seguiria Convergència i Unió amb 5 regidors, el PSC amb 3, 2 per a la CUP i 1 pel Partit Popular. Aquest és el pronòstic de l'enquesta feta conjuntament per alumnes d'ESO dels tres instituts de Cardedeu. Amb una mostra de més de 800 persones, les seves prediccions han demostrat històricament que s'ajusten molt al resultat final. En l'anterior edició de l'enquesta només van assignar malament un sol regidor. Com en els resultats d'ahir, els independents de Gent pel Canvi no se'ls donava representació, tot i que finalment van aconseguir-ne en detriment de Convergència i Unió. Es demana als alumnes que portin intencions de vot del seu entorn familiar, si són alumnes que la seva família vota a Cardedeu aproximadament, i en principi sobretot se'ls insisteix en que no, que el vot que portin, els vots que portin, les intencions de vot seran totalment secretes, que no hi haurà manera de saber qui aporta quina intenció de vot ni res, i s'intenta d'alguna manera simular al màxim possible el que seria el secret de les eleccions. Pels organitzadors, la confiança existent entre els alumnes i el seu entorn és la clau de l'enquesta per reduir el marge d'error i haver aconseguit ser tan fiable. Com veureu, avui us oferirem notícies de 5 partits que es presenten a les eleccions d'aquest diumenge, ja que com a televisió local creiem que és el nostre deure explicar-vos què fan els partits durant la campanya i com encaren aquesta recta final. El 6è partit dels que s'hi presenten, el Partit Popular, no hi apareix. Hem intentat contactar amb ells, però no ha estat possible i, per tant, no hem pogut fer-vos el seguiment que creiem que us mereixeu. Dit això, us parlem ara de Convergència i Unió, que va ser a la plaça Sant Corneli fent campanya electoral. Veiem com encaren l'última setmana abans de les eleccions de diumenge. La campanya de Convergència i Unió ha estat marcada pel projecte de la Ronda Oest. De moment, aquesta formació és l'única que defensa el projecte de la Diputació de Barcelona. De fet, apunten que el seu programa és l'únic que incorpora una proposta clara i concreta. Un projecte brillant, que no és nostre, vull dir, no és un projecte de CIU, és un projecte de la Diputació que dona a Cardedeu, i CIU el defensa, malgrat estar molt poc definit. Ja et dic, s'han de fer els estudis d'impacte mediambiental, la comissió, etc. Però, ostres, també està bé saber quins són els projectes dels altres partits. Parlem d'emprenedoria, parlem d'obra social, però bones intencions en tenim tots, però projectes concrets, quins més hi ha? Per tant, bueno, està,
nosaltres fantàstic perquè vull dir, ens permet poder parlar-ne molt d'això i poder explicar-ho encara millor. Més enllà de la Ronda Oest, el grup de Convergència i Unió afirma que el seu programa està obert a les noves propostes que els fan arribar als ciutadans. Parlar amb la gent, o sigui, veure la gent, quedar amb la gent, les hores que tenim són per escoltar el que necessita la gent. I el programa electoral que tenim nosaltres és un programa electoral obert que s'anirà refent i s'anirà polint amb tots els inputs que anem rebent de la gent. Després dels resultats de l'enquesta electoral dels instituts, on Convergència i Unió perdria un regidor, des de la formació volen apretar en aquesta recta final de la campanya per millorar els resultats. Penso que l'enquesta final i la definitiva és la del dia 24. En tot cas, s'ha de tenir en compte. Aleshores, a nosaltres ens ha servit una mica, doncs, si estem anant a 300, escolta'm, apretem i anem a 500 si fa falta, posem encara més eines a sobre la taula, més recursos, més hores, i tirem de iaies, en el meu cas, perquè tinc dos nens petits, però bueno, és un sprint final d'una setmana ara i ens ha servit per això, de dir, caure, ni molt menys, al contrari, tirem endavant amb més forces, amb més ganes i endavant. L'acte final de la campanya electoral de Convergència i Unió serà el divendres a les 9 de la nit a la Sala Sarau. Després de les escissions d'Avancem i Més, el PSC de Cardedeu s'ha esforçat durant aquesta campanya electoral per ser en força al consistori després del 24 de maig. Segons l'enquesta feta pels instituts de Cardedeu, el PSC seria, a partir de les eleccions del 24 de maig, la tercera força del consistori amb tres regidors. Durant la campanya electoral, els socialistes encapçalats per Ramon Hurtado han fugit dels grans actes i han prioritzat la relació tu a tu. Parlar amb associacions de veïns, casals d'avis, entitats esportives, hem anat a fer quan hem pogut el porta a porta, quan no hem fet bustiades, quan hem fet reunions en el local. Hem fet una mica de tot i ens hem posat d'acord amb moltes entitats perquè vinguessin al local, que han vingut, llavors hem sortit la que no podia venir. Durant el proper mandat, el PSC vol promocionar el comerç de proximitat i crear la figura d'un gestor energètic per reduir el consum municipal. Tot el comerç que té problemes d'obertures, que tot sigui molt més ràpid del que és, doncs intentaríem... Bueno, com he dit abans, tota aquesta gent que està pagant tants impostos, a posar les cosetes una mica més fàcils. No? Crear dins de l'Ajuntament una persona que s'encarrega de coordinar l'eficàcia i l'eficiència energètica de les actuacions municipals, perquè moltes vegades s'apliquen solucions diferents i això va en detriment de l'eficàcia i eficiència energètica. I aquesta persona seria l'encarregada d'aplicar totes i cadascuna d'aquestes mesures i de coordinar-les. Seria una actuació transversal. L'ambient que hi ha a l'Ajuntament, que respira l'Ajuntament amb els empleats de l'Ajuntament, que això s'ha d'acabar. Vull dir, hem d'arribar a que puguin treballar a gust i que tinguin que cobrar el sou que tinguin que cobrar, que ara tothom està rebotat. El PSC ha estat històricament la segona força a Cardedeu, excepte el 1999 i el 1995, anys en què va guanyar les eleccions. La campanya electoral encara l'última setmana abans de les eleccions i les formacions que hi concorren s'esforcen per persuadir els indecisos. Dissabte va ser el torn de l'acte central de la CUP de Cardedeu. Nous valors, sinó que les podeu prendre i ficar-les. La CUP de Cardedeu ha fet el seu acte central durant la campanya aquest dissabte a la plaça Joan Alsina. Durant els parlaments, la CUP s'ha reivindicat com a l'única formació nítidament d'esquerres del panorama electoral i s'ha posat com a objectiu acabar amb l'hegemonia de Convergència i Unió a l'Ajuntament de Cardedeu. A més, després dels resultats de l'enquesta electoral fets públics el passat dijous, consideren que és factible aconseguir el seu tercer regidor. L'últim regidor serà un regidor molt disputat i nosaltres estem a les portes de millorar els resultats, a les portes d'obtenir el tercer regidor i, per tant, a les portes de convertir-nos en una força decisiva al consistori. I, per tant, aquesta setmana ens deixarem la pell per això, aconseguir ser tres regidors a l'Ajuntament que sorgeixi de les eleccions del dia 24. David Fernández, diputat de la CUP, Alternativa d'Esquerres al Parlament de Catalunya, ha defensat el paper que juga la formació a les eleccions municipals. La CUP és la millor garantia d'independència, la millor garantia de justícia social i la millor garantia d'una nova ètica política basada en la decència comuna, però també sobretot una cosa tan senzilla i que no és tan difícil de fer com posar els municipis i els ajuntaments democràtics al servei de la majoria, al servei de la gent, al servei del territori, al servei de les persones, fonamentalment. A l'acte també hi ha intervingut Paco Pérez, del mitjà comunitari madrileny de Vallecas, TLK. Pienso que estamos en un momento nuevo de la política
donde ya no necesitamos intermediarios, ni nos fiamos ni les necesitamos. Los protagonistas tienen que ser los ciudadanos, la ciudadanía, tiene que ser la gente. Yo formo parte de una candidatura de Unidad Popular, una candidatura ciudadana en Madrid, y aquí en Cardedeu, pues la CUP es lo más parecido. I parte també no de sa visió. A més del míting electoral, la CUP ha organitzat a la mateixa plaça un espai de jocs pels infants i un dinar popular. Aquesta campanya, l'equip d'Esquerra Republicana de Catalunya es mou en caravana. Aquesta ha estat la manera que els republicans han triat per fer-se veure i alhora per arribar a cada racó de Cardedeu. Esquerra Republicana ha col·locat un punt d'informació a Cardedeu juntament amb una caravana especialment d'aquest partit polític per poder destacar a tots els habitants de la vila. D'aquesta manera, obtindran opinions dels cardedeuencs sobre què esperen d'ells. Avui estem al centre del poble, a la plaça Sant Corneli, i el que volem fer és, bàsicament, tenir un punt informatiu. L'acte en si és conèixer molta gent, veure molta gent, saludar molta gent, preguntar a la gent què és el que esperen de nosaltres, i és un punt informatiu. Més que un acte en si, no presentem res. Bàsicament, no presentem a ningú, no ve ningú a fer una presentació molt formal, sinó que bàsicament fem molt carrer. Parlar amb la gent, bàsicament. Els republicans han triat una caravana per dos motius ben diferents. Bé, la caravana són dues coses en una. La caravana, per un costat, és una manera de fer-nos veure, és una peça que ens ha costat molt fer-la i crec que ha quedat prou bé, i d'alguna manera quan passeja pel poble llueix i la gent ens veu i per tant ens identifica. Aquest seria el primer dels elements, és de màrqueting, és que se'ns vegi. Però en segon lloc també implica mobilitat, implica que estem a tots els barris i que podem anar a arribar a tot arreu, i que la nostra voluntat és poder-ho fer d'aquí una setmana, poder arribar a tot arreu. La caravana es mourà pels barris del poble durant tota la campanya. La candidatura de Gent pel Canvi ha fet durant aquesta setmana la seva campanya electoral. Dissabte vam acostar-nos al seu acte a la plaça Sant Corneli. La candidatura de Gent pel Canvi va ser la tarda de dissabte a la plaça Sant Corneli fent campanya electoral. El seu cap de llista va explicar com s'han apropat els electors aquests dies i va destacar que, de moment, la campanya s'està desenvolupant amb normalitat. Doncs, bueno, la veritat és que estem força contents per tota la quantitat de gent una mica que està passant, una mica estem informant quin és el nostre programa, ja veiem acceptació per part de la gent. Ha estat sent una campanya també tranquil·la, que penso que és bona, de col·laboració entre tots els partits, i això penso que cal remarcar-ho. Jordi Abad es va atrevir inclús a fer un pronòstic de la composició de l'Ajuntament, contraposant-lo a l'enquesta electoral dels instituts. Així, va donar com a vencedors a Convergència i Unió i Esquerra Republicana amb 4 regidors cadascun, seguits del PSC amb 3 i 2 regidors pels altres partits, CUP, Partit Popular i Gent pel Canvi. Per la pròpia llei d'OM, doncs jo penso que és molt difícil que hi hagi, que tregui Esquerra 6 regidors. Jo tinc molt clar que la porra serà 4-4, 3-2-2-2. Gent pel Canvi continuarà la seva campanya electoral fins aquest divendres. Dimarts estarem al pavelló, dijous fem l'acte final de campanya, que serà un berenar amb ball a la Tèstil Rase, i en aquell moment marxarem cap al debat de TV Cardedeu, al Centre Cultural a les 8, però continuarà la festa a la Tèstil Rase. La veritat és que molt bé. El divendres, en principi, també estarem aquí a l'església i al pavelló, aprofitant també la Fira de Sant Isidre. En el programa de Gent pel Canvi, la prioritat és l'atenció a les persones. Amb un traçat de 2,5 km per la zona nord-oest del municipi, la variant plantejada ara fa 2 mesos per l'equip de govern i la Diputació de Barcelona ja té oposició veïnal organitzada. Veïns i veïnes del poble han creat la plataforma La Ronda Oest No Cal per aturar la construcció. La plataforma La Ronda Oest No Cal vol aglutinar l'oposició a la carretera per desviar el trànsit de pas que travessa Cardedeu provinent o en direcció a Cànoves. Convergència i Unió són els únics que inclouen aquest projecte en el seu programa electoral.
En aquest sentit, el secretari de la plataforma La Ronda Oest No Cal, Josep Estalella, afirma que tenen l'adhesió de tots els partits del consistori, a excepció, òbviament, de Convergència i Unió. Hem muntat i organitzat una plataforma de Cardedeu que intenta representar tot Cardedeu i té adhesions de gent de tot Cardedeu, partits polítics tots excepte Convergència i Unió, òbviament, associacions de regants, de veïns, propietaris, pagesos, individuals, moltíssimes adhesions a través de Facebook i d'altres mitjans, i aquí anem, tirant endavant per intentar ensenyar que la ronda no cal per Cardedeu. La plataforma La Ronda Oest No Cal denuncia que la carretera té un important impacte ambiental i que la seva construcció suposa un canvi dràstic en el model de poble. Una desena d'entitats van ocupar el centre de la vila aquest dissabte en la segona edició per la Fira de la Solidaritat i Cooperació vers el Tercer Món. L'objectiu era donar a conèixer els seus projectes amb subvenció municipal. Donar a conèixer els seus projectes que, en bona mesura, estan subvencionats per l'Ajuntament de Cardedeu. Aquest ha estat l'objectiu principal de la Fira per la Solidaritat i la Cooperació d'enguany. Totes les entitats que hi han participat compten amb voluntaris o treballadors de la vila que duen a terme projectes molt concrets en països africans, asiàtics o sud-americans. Molts són de necessitats bàsiques. N'hi ha algun que, per exemple, és construir un pou per poder tenir aigua potable. Un altre, diversos d'ells, són educatius. Construir una escola o donar els mitjans perquè els nens puguin anar a l'escola, perquè puguin tenir una educació que és bàsic. La majoria de projectes són educatius, tant a primària com inclús també a secundària, a joves ja, perquè puguin continuar els estudis i puguin mantenir-se en el seu país d'origen i no hagin d'emigrar. S'ha d'entendre bé que nosaltres som un grup de suport al col·lectiu que està en Matagalpa, en Nicaragua. A Matagalpa, elles treballen en molts àmbits, sempre coses de dona. Per la infància, per la salut, van començar per la salut de les parteres, tot això. Entitat Togo, fem escolaritzar l'infraestructura i aportem ajuda a la població de Togo, que és un poble molt una mica petit, el tema de l'educació dels nens d'allà, alumnes, i reforçar una mica de l'educació, i també ajudem a construir classes i latrines. La subvenció de l'any 2014 va voltar als 70.000 euros, que es van repartir en 14 entitats, algunes locals i d'altres més conegudes com Vicenç Ferrer o Mans Unides. Avui és el Dia Internacional dels Museus, però a Cardedeu hem avançat la diada i la vam celebrar el divendres. I ho vam fer d'una manera ben especial, durant un cop d'ull al magatzem del Museu Arxiu Tomàs Balvei. El Museu de Cardedeu va obrir les portes del seu magatzem. D'aquesta manera commemorava el Dia Internacional dels Museus, des d'una perspectiva inèdita per molts cardedeuencs. A banda d'observar les peces que s'hi guarden, els visitants també van presenciar el procés que viu qualsevol objecte des que arriba al magatzem fins que s'exposa a les vitrines del museu. Aquest any el lema que l'ICOM ha marcat com a Dia Internacional dels Museus és els museus i la sostenibilitat. I aquest ha estat una mica el motiu pel qual ens ha animat obrir el magatzem, no?, i explicar una mica les sales de reserves, què és el que es fa, perquè pensem que el tema sostenibilitat també és important amb la feina que es fa dintre dels magatzems i sales de reserva. La feina dels museus és conservar i després una molt important, que és la de divulgar, que la gent ho conegui. I una jornada com avui trobo que és molt bona, i sobretot pels nens, perquè vegin que en un museu no només es guarden coses velles, sinó també s'estudia, es treballa molt i bé, doncs és una manera de conservar el nostre patrimoni. Doncs m'ha agradat molt. Jo estic una mica animat amb el tema de restauració i tenia molta curiositat per veure tot aquest magatzem i he après molta cosa molt interessant. Una trentena de cardedeuencs de totes les edats van gaudir de la visita pel magatzem. El Museu Arxiu Tomàs Balvei lidera la xarxa de museus de farmàcia de Catalunya. De fet, és l'impulsor de la xarxa que va néixer amb l'objectiu d'unir les col·leccions medicofarmacèutiques per afavorir-ne la documentació i la seva difusió.
El Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu compta amb una de les farmàcies més antigues d'Europa, que és el seu element més característic. Per això, 5 anys enrere, la direcció va decidir impulsar una xarxa per unir aquells centres amb patrimoni medicofarmacèutic, ja fossin museus o col·leccions privades. Vam impulsar aquesta idea, vam començar a explicar-ho a altres col·leccions i museus i a crear una sèrie de convenis, i des d'aquí el que hem fet és impulsar aquest projecte, per tant crear aquesta pàgina web amb la qual col·laboren altres col·leccions particulars i altres museus, i de mica en mica el que estem fent és construir un catàleg raonat, i ja hem començat a treballar doncs, exposicions conjuntes, jornades sobre el tema de patrimoni farmacèutic conjunts. El Museu de Cardedeu lidera la xarxa fent tasques de documentació i de difusió del patrimoni local. Fent exposicions conjuntes amb el Museu de Llívia, doncs portem molt visitant, o portem peces d'aquí cap a altres llocs, com pot ser fins i tot una altra província, que és Llívia, amb un altre tipus de públic, que això fa que siguem més coneguts. Actualment, la xarxa de museus de farmàcia de Catalunya està formada per diversos museus i fundacions. També en forma part la Facultat de Farmàcia de la UB i fins i tot treballen amb laboratoris que disposen de patrimoni farmacèutic. I encara no deixem el museu, perquè aquest diumenge s'ha atorgat el Premi d'Honor Tomàs Balvei. En aquesta 5a edició, el guardonat ha estat en Pere Comas. El museu ha reconegut la seva tasca com a historiador, mestre i cronista local en un acte commemoratiu on ha estat representat per la seva família. El passat diumenge, l'Ajuntament de Cardedeu, la Comissió Assessora del Museu Arxiu Tomàs Balvei i el Casal de Cultura Doctor d'Aurella va aconseguir el Premi d'Honor Tomàs Balvei 2015, el títol pòstum en Pere Comas, per la seva tasca de recerca, de conservació i de documentació del patrimoni i història local. Podem anar a conèixer una mica més en Pere Comas i Durant. Els membres de la família Comas, fills, nets i besnets, han sigut els encarregats de recollir el premi. Ha transmès el seu agraïment al museu i a tots els assistents per aquest reconeixement. Que és un premi que només el tenen molt poques persones i que és un honor per nosaltres, que la gent de Nata no ho va saber. La trobada ha finalitzat amb un vermut a l'aire lliure al jardí del museu, entre familiars i amics de l'historiador i gran coneixedor de l'entorn natural del municipi. Li han donat per la trajectòria de tota la vida del meu pare, que s'ha dedicat fonamentalment a coses de difusió de la cultura i del patrimoni local. Amb aquest acte, la comissió assessora i tot l'equip tècnic del museu han volgut fer públic el seu agraïment per tota la feina que en Pere Comas ha deixat per escrit. Una feina que permetrà a qualsevol persona poder conèixer la història local de Cardedeu. La cardedeuenca Clara Alegre, vinculada entre d'altres entitats a Ràdio Televisió Cardedeu, ha guanyat el Premi Camí Ral pel seu treball de recerca dedicat al moviment associatiu de Cardedeu després del franquisme. És una informació dels companys de BOTV. De la llavor resistent a la conquesta d'espais de llibertat, el moviment associatiu i cultural a Cardedeu durant el franquisme i la transició. Aquest és el treball de recerca guanyador de la 10a edició del Premi Camí Ral. El Centre d'Estudis de l'Associació Cultural de Granollers ha fet públic avui el veredicte del jurat, que ha concedit el guardó a aquest document escrit per Clara Alegre, de l'Institut El Suït de Cardedeu. El veredicte diu: atenent a l'interès del tema, la diversitat de les fonts utilitzades, hi ha fonts orals contrastades amb documentació, el rigor i l'exhaustivitat de la recerca, el tractament crític de les fonts orals, perquè allò que diu la gent no s'ho creu, sinó que ho comprova. O sigui, és un treball molt seriós, i l'originalitat de la presentació del treball. El jurat ha fet una menció especial al treball de Laura Garriga, d'Elies Vilaromana de la Garriga, una anàlisi del paper dels mitjans de comunicació audiovisuals a la comarca, centrant-se en l'estudi de Vallès Oriental Televisió. Destacar com una menció especial, de ben a prop, periodisme de proximitat. Diu: per l'amplitud de la recerca, el valor de la informació presentada i el disseny conjunt del treball. Aquest any s'han presentat al Premi Camí Ral 10 treballs de 8 municipis diferents. El que es busca amb la convocatòria és guardonar els projectes sobre el Vallès Oriental i que ofereixen aportacions inèdites. L'espai L'Estació és allà ha acollit una exposició ben original. Es tracta d'obres creades pels alumnes del centre que pretenen celebrar així el centenari de la Coral de Cardedeu. L'agrupament els ho va agrair fent el que millor sap fer, cantar.
A l'estació Sellà, espai per les arts i les lletres, es va inaugurar l'exposició Canar, per commemorar el centenari de l'agrupació coral de Cardedeu. Totes les obres tenen un mateix format, que és DIN A3, són de diferents tècniques, i això constitueix un cos d'obres que serà donat a l'agrupació coral. Serà un regal per ells. Després han pensat en fer una edició de 300 caixes, que seran les reproduccions en tamany postal de totes les obres que estan avui, aquí, durant un mes, exposades. La coral, en agraïment, els hi va regalar una actuació de dues peces. I ja us vam presentar fa uns dies un obrador pioner Cardedeu en l'elaboració de pastissos per persones amb intolerància. Doncs bé, hem volgut aprofundir una mica més sobre la seva activitat, ja que ja tenen comandes arreu del territori de l'Estat espanyol. La Vanessa està preparant un pastís per a una comanda per a un restaurant de Lleida. És un pastís de xocolata que conté productes sense gluten, sense ous, sense llet, sense fruits secs i sense cap ingredient d'origen animal. N'utilitza d'altres, com la farina d'arròs, el blat de moro, el plàtan o la soja. A la Vanessa li van diagnosticar intolerància al gluten, a l'ou i a la llet, una intolerància que després va heretar la seva filla. Jo sóc vegana, des dels 14 anys vaig deixar de menjar carn i a poc amb els anys doncs, vaig anar traient més aliments fins que em vaig compartir amb vegana 100%. I bueno, arrel de tindre la nena vaig veure que hi havia molts nens que tenien també problemes amb la celiaquia. I ja que volia muntar una pastisseria, doncs vaig decidir fer-ho, arriscar-me al 100% i fer-ho sense gluten. I així ens vam convertir en el primer obrador sense gluten i vegà, sense ou, sense llet, sense res d'origen animal, doncs no només de tot Catalunya, sinó de tot Espanya i també a nivell de França i Alemanya. Si els hi dones tallat i envasat, li poden servir al client sense possible contaminació. Però si ells l'obrissin dintre de la cuina i el tallessin, a no ser que tinguin un espai especial per ells, per fer les coses sense gluten i sense al·lèrgens, podria haver contaminació molt fàcilment. I clar, un intolerant encara, però un al·lèrgic pot morir per una possible traça o contaminació. El seu obrador va ser tota una revolució aquesta Setmana Santa en els preparatius per les mones de Pasqua. Des de fa temps treballen per pastisseries i restaurants que volen oferir a les seves cartes productes per persones amb intoleràncies. Han enviat comandes a França, Alemanya i ara estan obrint mercat a les Illes Canàries i Andorra. El primer any que vam obrir, clar, doncs teníem la idea de fer les mones per aquí, per Cardedeu i com a molt voltants. Va vindre gent de Tarragona, de Girona, hem enviat coses a París, estem constantment enviant coses per tot arreu, perquè realment es necessita un producte així i no existeix. I els que hi ha a nivell industrial utilitzen moltíssims additius, conservants, cosa que nosaltres no en fem servir. Fem un producte com fet a casa. I llavors la manera de conservar, en lloc de ficar-hi conservants o additius, ho congelem. Fabriquem pastissos, els congelem i els enviem a tot arreu. 2 i 3, vale? De fet, el negoci original era un altre i el van haver d'adaptar a l'alta comanda que rebien dels seus productes. Vam començar aquí a Cardedeu doncs, amb la il·lusió de fer una cafeteria on la gent que tingués doncs, problemes d'al·lèrgies i intoleràncies pogués anar a berenar. No? El fet de que un nen quan surt de l'escola i és celíac o és al·lèrgic a la llet o a l'ou, no pot anar a berenar al lloc perquè no hi ha productes per ell. Finalment, tot i que ens va costar molt, vam tancar la cafeteria i ara ens dediquem a produir i intentar que el producte estigui tot arreu per tal que aquests nens doncs, sí que puguin tindre també una vida social doncs, més activa. Al darrere del projecte d'aquest obrador hi ha sobretot la voluntat d'ajudar a persones que, com la Vanessa, han patit la por vers molts aliments, sobretot els dolços. Hi ha molta part social. És molt... Quan veus un nen de 13 anys que no ha tingut a la vida un pastís perquè té una al·lèrgia a l'ou molt gran i li pots fer aquest pastís, doncs et fa molta il·lusió, no? Als pares els hi fa il·lusió i a tu també. Llavors és com un...
Saps? És molt fort, és molt fort la, a nivell social el que fas, i a nivell anímic t'omple moltíssim el poder ajudar aquesta gent, sí, sí. Superartesà, eh? Encarem ja la recta final d'aquest Cardedeu informatiu fent un cop d'ull a les notícies més destacades d'aquest dilluns 18 de maig. ERC guanyaria les eleccions municipals a Cardedeu segons l'enquesta que han elaborat els tres instituts de Cardedeu. Els republicans obtindrien 6 regidors, 5 Convergència i Unió, 3 el PSC, 2 la CUP i 1 el PP. Gent pel Canvi es quedaria sense representació. Els resultats es donen a conèixer una setmana abans de les eleccions, en què els partits s'afanyen amb actes austers a captar el vot dels cardedeuencs. Neix l'associació que batallarà contra el projecte de la Ronda Oest de Cardedeu. Diverses entitats i tots els partits de l'oposició s'hi han adherit. El Museu Arxiu Tomàs Balvei entrega a títol pòstum el Premi d'Honor Tomàs Balvei a Pere Comas per la seva feina de recerca històrica sobre el municipi. El museu obre el magatzem al públic per celebrar el Dia Mundial dels Museus. L'obrador Tot d'Una de Cardedeu, que prepara pastissos per a persones amb intolerància, es comença a obrir-se al mercat a les Illes Canàries i Andorra. Actualment ja prepara encàrrecs arreu del territori espanyol i s'ha convertit en l'única pastisseria que ofereix productes dolços per vegans. Ens acomiadem. I a continuació us deixem un nou capítol de batalletes sobre les eleccions municipals d'anys anteriors. Bona nit. Fins aviat.